no ho està passant bé, ni ell. Els seus amics tampoc. Han sortit a divertir-se, però han acabat ebris, en alguns casos a l'hospital. Los puedes encontrar por la calle tirados y bebidos y en coma etílico. És el polígon Pla d'en Boet, una zona de discoteques de Mataró. En una nit hi poden anar-hi 10.000 persones. Els divendres molts són menors d'edat. Es que niños de 12 años y 14 años bebiendo, eso ya es palabras mayores, ¿eh? Molts joves comencen la festa dels trens, on entren amb bosses d'alcohol. Aquí a l'Hospitalet de Llobregat passa l'anomenada línia del Botellón, que tarda una hora a arribar a Mataró. I en aquesta estona comencen a beure. I alguns fins i tot fumen dins el tren. Els joves i l'alcohol es mouen per tots els vagons, com es veuen aquestes imatges gravades per usuaris del tren. Uns altres joves arriben al Botellón amb cotxe. En aquest grup el conductor comença a beure com tots. Pero después para, después ya empieza a parar porque si nos tiene que llevar a casa. Una ordenança municipal prohibeix el consum d'alcohol al carrer. L'any passat la policia local va interposar unes 400 sancions. Pueden ser multas de hasta 300 euros. Habitualmente suelen venir multas de 120 a 150 euros. Cada vegada hi ha més actes, perquè cada vegada hi ha més presència policial i fem més controls sobre la zona. Segons l'última enquesta escolar sobre drogues, el 40% dels adolescents que beu ho fa fins a emborratxar-se. Estamos bebiendo vodka con Monster y nada, mezclando. Vale muy caro, y un cubata ahí vale 9 euros. No se aguanta hasta las 6, sin estar un poquito contento. La policia rep una nova trucada. Una nena està inconscient. Se trata de una menor de 17 años que está en estado etílico, en coma etílico. La meitat dels adolescents creuen que consumir 6 copes d'alcohol en un cap de setmana no té conseqüències.